El treball de recerca de Clara Alegre en torno al moviment associatiu de Cardedeu durant la transició ja ha aconseguit tres reconeixements. L'últim, aquest divendres, amb el primer premi de recerca en memòria democràtica. Aquest guardó l'atorga anualment al Memorial Democràtic distingint treballs de recerca d'estudiants de batxillerat. Clara Alegre ha guanyat també pel seu estudi el Premi Camirral 2015 de l'Associació Cultural de Granollers i el Premi Ernest Lluc de la Universitat Pompeu Fabra. La hipòtesi de Clara Alegre es fonamenta en una nova generació que va aconseguir ser un escut antifranquista, un agent de mobilització i dinamització i un motor de canvi enfront a la dictadura. Va construir una cultura alternativa oposada a l'oficial que posava a l'alça la participació ciutadana, la conquesta de l'espai públic l'esperit reivindicatiu i festiu alhora i la recuperació de la llengua i, i cultura catalana, però tot innuant alhora perquè es volia trencar amb l'opressió. Doncs la cultura, al capdavall, va esdevenir un mitjà a través de la qual la societat, la joventut, mobilitzada i amb moltes inquietuds, va somiar les bases d'una nova societat. A més, tot i que el treball se centra en Cardedeu, les seves observacions serien extrapolables a la resta de Catalunya.